Al seu torn, 3 minuts. Moltes gràcies. Des de Compromís considerem que necessitem infraestructures de vanguardia del segle XXI. Ara calia una gran inversió en obra pública necessària per a generar llocs de treball, però com que no n'hi ha un duro, ens tenim que conformar en unes infraestructures del segle passat. Unes infraestructures segures per evitar drames com l'accident de la línia 1 del metro. Hauria sigut un gest d'humanitat rebre les víctimes de la línia 1 del metro. Un gest d'humanitat, perquè per culpa de la falta d'inversió en infraestructures segures, com la línia 1 del metro, ara estem lamentant aquestes conseqüències. Infraestructures ben dissenyades, ben planificades, amb aeroports que tinguin avions, perquè en aquests moments són la risa del món sencer. Un gran event en l'aeroport de Castelló que pensem que està molt mal planificat i se tenia que haver fet les coses millor. Senyor Alarte, l'AVE sense estudi d'impacte ambiental. Ens va prometre vostè que seria un AVE soterrat i els socialistes ens han dedicat un AVE que ha destrossat l'Horta amb una muralla. Això és una vergonya. Per què que no tenim pes polític en Madrid? I el que no es pot fer és enganyar a la gent. Dir unes coses, prometre unes coses i després fer polítiques de dreta. I això no es pot consentir. Com les que van fer vostès aprovant un pla de rodalies, de proximitat, necessari per a garantir la mobilitat en el nostre territori, que és el transport públic ferroviari que utilitza tot el món, i vostès no han invertit ni un euro. Ni Zapatero ni el senyor Camps. Pla de rodalies. Què passa en l'engany de la línia fèrria Gandia-Oliva-Dénia? Una autèntica vergonya. O què passa en les rodalies de Castelló? Ni les han contemplat en aquest projecte que vostès van firmar conjuntament. O què passa en l'eix necessari de connexió entre Elx, l'aeroport de l'Altet i Alacant? Ni un euro. Què passa en la línia, que és una vergonya deixada com està, d'Ontinyent-Alcoi? Què passa en el nostre benestar? Ara que caldria invertir en l'important, vostès no tenen ni un duro. I, com sempre, les inversions a casa nostra, les últimes. Jo els proposo una cosa. Ja que no tenim aquestes infraestructures, que reclamem tots la supressió del peatge de l'autopista AP7, perquè els valencians no som un poble de peatge, i vostès han votat en contra i vostès no ho han volgut tramitar, perquè de vostès, del PP i del PSOE, manen els poderosos. I mentrestant, la gent a pagar i a rascar-se la butxaca quan agafa l'autopista de peatge, quan en altres llocs d'Espanya s'ha rescatat l'autopista per a l'ús públic, i a casa nostra no. Diguem tots junts no a la pròrroga de Cofrents. Mentre el govern socialista prorroga Cofrents i el govern valencià no diu res, s'han carregat a 50.000 productors d'energia solar. A casa nostra 5.000. I ens juguem el futur en l'energia solar. Això no són polítiques progressistes de posar-li els diners en la butxaca a Iberdrola i arruïnar els xicotets propietaris de l'energia solar. Compromís aposta per un territori viu, habitable, sense nuclears, amb energies solars i amb un transport públic i que pugui funcionar. I autopista sense peatge i gratuïta. Estem en el